La mani d'avui té tot el sentit. És una mani que se marca dins de, la Confederació de Sindicats de la Unió Europea. És una mani, per tant, que vol un canvi de polítiques a Europa, i en aquest sentit el que exigeix és que a Europa s'inverteixin 2 milions d'euros per tal de poder desenvolupar polítiques amb infraestructures, per tal de poder desenvolupar polítiques que puguin arribar a la creació d'ocupació real i que ens ajudi a sortir-nos de l'actual situació en la que estem. És una manifestació que vol situar de manera clara que hem d'acabar, per el que fa referència a les polítiques estatals en l'actual situació, que el que fa és, per el que fa referència a l'ocupació, cada dia degradar-la més i no crear ocupació, sinó senzillament de relaxar les condicions de treball i repartir el treball. I és una manifestació que Barcelona vol ser un crit per acabar amb les retallades socials i començar un procés de recuperació. Ja no tenim prou amb acabar amb les retallades, sinó que volem anar amb un procés de recuperació. Per això, el lloc de la manifestació és una Catalunya social. Els acords als que hem arribat aquí, el diàleg social, són molt justets. Vull dir, són importants perquè tracten temes molt concrets que afecten la gent, però és evident que no omplen de contingut el diàleg social, per això ha quedat la porta oberta. I per tant la gent ha de ser plenament conscient de que ara no arribarem a acords globals. La lluita continua. Com puguem esgarrapar alguna cosa, l'esgarraparem com ho he fet, però la lluita s'ha de fer cada dia, perquè cada dia s'haurà d'anar esgarrapant acord a acord. I per el que fa referència a Espanya, ni tan sols això. Vull dir, ha estat una reunió demanada pel govern, nosaltres hem d'assistir a la reunió, però en tot cas és una reunió que no ha comportat cap mena d'acord que ens permeti ni tan sols ser optimistes de cara a la concertació del futur. Des de la nostra voluntat de construir un autèntic estat de benestar i una Catalunya social amb drets i dignitat, reivindiquem, podem decidir polítiques que faran en el nostre país evitar que els mercats, les institucions europees i les polítiques d'austeritat imposin el seu programa. Per això també apostem per una Europa social.